Ell, que havia crescut com a arrel en terra àrida, no tenia encants que ens fessin enveja, ni aspecte agradable per contemplar. Va aparèixer com el més menyspreable i darrer de tots, com un home de dolors, malalt, davant el qual amagàrem la cara. El tenguérem per no res i el rebutjàrem. Tanmateix, eren nostres les malalties que suportava, nostres els dolors que ell es va carregar, i nosaltres el teníem per castigat i humiliat de Déu. Sí, ell ha estat traspassat per les nostres infidelitats i som curats gràcies a les seves mètodes. Maltractat, ell s'humiliava, no obria la boca. Ell ha suportat el càstig que ens torna la pau. La darrera de totes, quan cau aquella gota i l'infern, el dimoni queda vençut després de la mort, que és una insinuació de la resurrecció, que és el que jo m'hagués agradat que fos la pel·lícula. Per jo m'hagués agradat que en Mel Gibson començat la pel·lícula en aquest punt. Aquesta jo és l'escena que m'agrada més de totes. Aquest final pacífic i tranquil d'un home que a la fi, amb la mort, ha trobat la seva pau, després de totes aquestes hores de patiment tan desaforat, i queda allà en silenci, tot sol. Evidentment, la pel·lícula, l'impacte més important ve per aquí, no? Per aquelles escenes d'una duresa bestial, vull dir. És una escena preciosa en què la càmera agafa la creu de darrere, els dos personatges que estan quasi com entrecolcats i se veu el braç completament ple de sang de Crist desfet i el braç d'ell que fa més força per acabar-lo d'ajudar a dur la creu, i per jo és un símbol de com podem ajudar a dur la creu del món. Tantíssimes penes que hi ha i problemes molt greus, com ens hem d'involucrar i hem de ser capaços d'atacar-nos i d'embrutar-nos i de cercar-nos problemes només per ajudar a caminar endavant. Aquesta pel·lícula, si se li ha de fer una crítica, la que jo li faria humilíssimament, i sense cap pretensió de ni siquiera de tenir raó, ni tan sols de tenir raó, no? És que no dona un, diria, impressionista i instantània, però no aporta allò que jo considero més interessant, que són les causes de per què passa tot el que està passant. I per jo, com a figura de sa mare, aquella escena en què ella s'atraca a les pedres en el pati del Palau de Caifàs, que sap que allà davall aquelles pedres hi ha la presó i que ell està fermat i tot sol, i se tira en terra com a per atracar-se físicament, com a per dir jo som en tu, a través d'aquest muro, que a més quan nosaltres érem a Jerusalem de viatge ens varen mostrar aquest descobriment que és recient, com davall de les ruïnes de la casa que era de sumo sacerdote hi havia aquestes com a mazmorres, eren unes presons que pareixen uns estadors d'animals. És evident que la pel·lícula és una pel·lícula de sang, però lo trist és que va ser així. El que nosaltres oblidam molt sovint, i jo crec que això és un error gravíssim, és que nosaltres som una religió fundada per un condemnat a mort, torturat d'una manera cruel, com en aquell temps es feien les coses. L'escena de la flagel·lació, que és una escena històricament secundariíssima, perquè no era més que per accelerar la mort, això era piadós, no? Accelerar la mort del crucificat, preparant-lo perquè morís abans, té una importància en aquesta pel·lícula de temps, de crudelitat,
i de mitjans expressius que jo la considero excessiva. La pel·lícula, evidentment, es basa en sos 4 evangelis, Mateu, Marc, Lluc i Joan, però també té molt en compte dues grans dones, excel·lents teòlogues de l'Església. Una és Santa Caterina Eymerich, una altra és Maria de Agreda. I també té en compte els evangelis apòcrifs. Penseu que els evangelis apòcrifs avui en dia en coneixem 254, són molts. I hi ha moltes escenes que venen d'aquí. Per exemple, quan mor, treu l'escena del bon pastor que mor per les seves ovelles, diu. Després aquell estimeu-vos uns amb els altres com jo vos he estimat. En aquella caiguda, quan puja en el Calvari, assumeix, junta les caigudes de Jesús nin en què sa mare l'aixeca perquè no se faci mal. A dins no sé quin moment hi posa una escena molt familiar que Jesús feia feina com a de fuster, no sé què de dir, se renta les mans i llavors s'esquitxa la cara a sa mare a fer-li una gràcia. Aquesta juntar la vida pública en la passió crec que és molt important perquè Jesús és condemnat a mort a causa de lo que ell ha predicat i de lo que ell ha fet. Una mare molt propera, una mare que pateix, que se rebel·la, no? Jo crec que és... I ella se'n va i toca, Anna Maria Madó, toca la sang del seu fill. És emocionant, ja just a recordar m'emociona. És un detall, bueno. I després s'enteresa, la força que té, en què aguanta el que pateix el fill, pràcticament sense plorar. Això és d'una grandesa, vol dir que hi ha una força i una creença. I pensa que aquest moment en què Maria eixuga la sang de Crist ho fa amb una tovallola que li ha entregat Clàudia, que la dona de Pons Pilat. Aquest fet també és d'un evangeli apòcrif. I en el moment de la crucifixió, quan per aguantar agafa aquelles pedres i en les mans estrany i aguanta, no? O sigui, per aguantar el mal, de vegades necessites fer una acció d'aquesta violència. I la mare la fa. Llavors, quan t'ha acabat, tira les pedres. Cossatriu és un gran personatge. Pensa que ella és d'ascendència jueva i ell el seu nom normal és Morgenstern. Morgenstern és una paraula alemana que vol dir estrella del matí. El nom que té la Mare de Déu en el Rosari, estrella del matí. I ell en aquesta pel·lícula fa l'esforç per ser el que ha de ser, una estrella de vora Crist. Anna Maria és dels personatges que me van agradar més per dues raons. La primera, perquè a mi me sembla que és un personatge de tragèdia greca, com surt allà, la qual en els meus ulls és un elogi. La dignifica molt en els moments de la passió, no? En què ella surt, és una persona gens estrident, una persona amb un patiment interior profundíssim, però que en el mateix temps el sap controlar per aportar a Jesús el seu últim desig de fer-li arribar la seva tendresa. I aquí jo me sembla que és, cinematogràficament, com a personatge de ficció,
per ventura, si m'apures, el més ben lograt de tots. La figura d'Anna Maria és una gran figura perquè és una dona molt senzilla, forta i no massa complicada, però que té les coses molt clares, molt fidel. Jo crec que són les característiques que devia tenir Maria de Natzaret, la Mare de Déu. Però la identificació que fa tota mare amb un fill que passa moments, diguem, límit, moments extraordinaris, la maternitat allà surt d'una manera extraordinària. No? El metge artista repeteix que ho fa molt bé, però. Però probablement ell tenia unes conviccions des de les quals va fer una lectura de les possibilitats que tenia Jesús negativa, políticament negativa. Ell la deia considerar perillosa per lo que en aquell moment volia un sector del poble d'Israel, que era alliberar-se dels romans, i des d'aquesta perspectiva també se converteix en un personatge tràgic. D'aquesta pel·lícula no m'ha agradat el tractament que fan de la mort de Judes. És excessivament desesperada, és aquells dimonions horribles que no venen a cuento, i crec que, com sempre, el suïcidi és un fet que no està ben jutjat. Segurament sabem poc de lo que passa dins la mente d'una persona que està tan desesperada que se lleva la vida, però no ho crec real, no ho crec. Els Evangelis apòcrifs i també l'obra de Catalina Eymerich, quan han de parlar el remordiment que té Judes, ho manifesten mitjançant uns dimonis. Clar, així com d'àngels n'hi ha moltes categories, n'hi ha moltes categories. I una categoria són aquells dimonis que semblen nins, és a dir, que semblen gent molt ingènua a enorme maldat. Per tant, aquests infants que representen és una figura del dimoni que externament ve en la simplicitat d'un infant, però de dins té la maldat ben posada. Expressa aquella realitat diabòlica que envolta Judes. Real. De fet, jo sempre he pensat que Déu estimava Judes com en els altres, moltíssim, i que el suïcidi és una manera de morir que moltes vegades és un procés imparable. I s'ha fet sempre una figura molt negra d'una persona que va estar de vora Jesús fent feina amb ell molt d'anys. Per tant, crec que mereixeria molt més respecte. Crec que és un tractament molt antic. Me cau molt bé lo d'en Judes, molt bé. Jo en Judes l'estim molt i sé que el bon Jesús se'l va perdonar i el va estimar i ell mateix no se va perdonar a viure perquè es va sentir indigne ja de viure i va fer un acte de arrepentiment suïcidant-se. Després d'haver-se confessat estupendament, perquè se va confessar en públic davant dels capellans aquells, que eren un poques vergonyes, i que van agafar dos bes que ell va estirar encara per fer el seu negoci, davant un home que estava en una situació límit, aquells que eren uns inhumans, no? Perquè el bon Jesús se va deixar besar. Ja voldria jo, per ser com en Judes, en aquest nivell, no? Se va deixar besar i li va dir amic, en Judes se va arrepentir. De fet, Pilat no hi deia perdre 5 minuts darrere el bon Jesús. En la historicitat pura i estricta, per Pilat, Jesús era un de tants pretendents en el celotisme o la revolta contra Roma, i probablement ell devia firmar aquesta sentència de mort perquè li presentaren el dirigent d'Israel sense perdre-hi massa temps. Jo m'apareix una persona molt actual i nosaltres, quan lluitam en temes grossos, mans unides, veiem moltes de vegades posicionaments de gent que primer promet i no compleix. Pensa que per l'Església antiga, oriental antiga, Pilat és un sant, perquè ell vol defensar Crist i vol evitar que mori. Aquí el presenta com una persona que és molt possible que ell fos així. De fet, el coneixem en Pilat. Sabem que era un home cruel, un home que va crear problemes a l'emperador, un home que va ser destituït
i que desapareix de la història perquè no va tenir tampoc una postura molt brillant com a procurador. El pitjor d'en Pilatos és que no té ningú més que ell. Ell és el dueño absolut de vida i mort. La Clàudia, la dona d'en Pilat, té paraules, no te fiques aquí on no te demanen, ve a dir-li, no? Vius que aquí t'engronaràs els dits, li ve a dir, no? La figura de la Clàudia està ben treballada, no? Inclús humanament. És una dona llesta, una dona que defensa el seu home, no vol que tingui problemes. Quid est veritas, Claudia? Eam audis, eam cognoscis quando dicitur. Ita audio. Numet tu? Quomodo? Potes me dicere? Si non vis veritatem audire, nemo tibi dicere potest. Veritas. A mi me cau molt bé l'escena de la Verònica, molt bé, perquè és una pràctica de misericòrdia extraordinària. Spokli, Adoni. Hi ha una sèrie de figures molt bones. Quan el bon Jesús mira en Pere, li pega aquella mirada, i en Pere rebenta a plorar. La pel·lícula, per mi, el tracta d'una manera molt ben aconseguida. I quan introdueix la figura del dimoni, que és aquesta figura ni home ni dona, ambigua, atractiva i fascinant i per altra part tremenda perquè te qüestiona les teves pròpies arrels, aquest moment de diàleg, de monòleg doble, diria jo, ell fa el seu monòleg per un vent i Jesús fa el seu per l'altre, però clar, se troben a qualque moment. Des d'aquesta perspectiva, jo crec que la figura del dimoni és de les coses més ben aconseguides d'aquesta pel·lícula. Jo diria també que ja està algo insinuat en aquell moment en què a Getsemaní hi ha la tentació simbolitzada, expressada en les dues preguntes que li fa al dimoni, però simbolitzada en la serp. Aquella serp que s'enrosca pel peu de Jesús i que ve un moment en què Jesús s'aixeca dret, li pega una potada i la música fa un cop fantàstic, no? Allò de suar sang i aigua, diuen els tècnics, com metges i de més, que és possible que es doni un moment de suprema angoixa. Jo no ho sé si això serà vera o no, el de sang i aigua. El que fa de Barrabàs no era creient, aquest home. I el va contractar Mel Gibson, perquè era un bon actor. I li va dir, vostè, durant tot el rodatge, no miri mai, ni dins el plató ni de fora, aquell que fa el personatge de Crist. Perquè vull que en el moment de mirar Crist, vostè tingui un sentiment. Això va ser així. El que feia de Barrabàs no va mirar a Jesús Crist en cap moment, més que en el moment de l'escena, quan Pilat l'allibera. Que al moment ell se gira cap a Crist, el mira i li guarda un temps la mirada.
aquest home conta després que ell se va convertir, se va fer cristià. Des del punt de vista de que se diu, miri, aquest home va viure aquesta realitat en aquest temps, ells, els contraris no, els governs, les autoritats, els que comandaven eren així, etc., i van actuar així amb ell. És molt fàcil avui en dia, davant qualsevol crítica que se pugui fer, per exemple, a l'estat d'Israel, tot d'una argumentar que és antisemita. Jo crec que se digui i que se reflexin unes imatges dures, jo no ho veig malament. Tots els apòstols, el puríssim, tots eren jueus, i el que se dona allà de dins és un conflicte en el si del judaïsme. Els romans, en aquest nivell, per mi, són secundaris. Per lo de més, m'agrada molt que segueix els textos amb molta fidelitat. La pel·lícula no és antisemita, és antidolents, en principi. O sigui, contra gent que no li va bé que surti un Messies que demani un canvi social global. S'ajusta bastant i dona una imatge de lo que va viure Jesús i de lo que va patir Jesús en aquella època de... Crec que és una pel·lícula que és curiós que la critiquin com a gore, que és aquesta paraula que ara s'emplea tant. És que la gent no sap el que és una tortura i una crucifixió, que se pensaven que era, que està un puesto assegut a una cadira. O sigui, la gent no és real, no està preparada per saber la duresa de lo que era una mort en creu. Tot allò que evoca el patiment de la passió, això és tret de Santa Catalina Eymerich. Aquesta santa no volia recalcar el dolor de Crist, sinó que ella visqué una època, un moment, on Europa passava per moltes calamitats i la gent no veia sentit en aquelles calamitats, ni veia ajuda de Déu. Per tant, ella fa un llibre on explica la passió de Jesucrist. Per lo cruel d'aquesta mort, sinó per les causes que la provocaren. Perquè si se vol llevar la violència, no llevar la pel·lícula, és llevar les causes que provocaren aquesta violència, que són ben presents dins la nostra societat. I per altra banda, avui en dia hi ha moltíssimes situacions reals d'una duresa comparable de guerres i matances, tortures, crueldats. No és l'imperi de Roma que condemna Jesús, sinó que l'imperi de Roma és convidat a que el condemni per uns interessos que en aquell moment la classe dirigent d'Israel, que de cap manera tampoc se pot confondre amb el poble d'Israel, com passa sempre, li va convenir per causes que... Però ja ningú dubta en el Jesús històric. És a dir, ell va viure, hi ha proves de tot tipus per aquesta certesa i de la seva mort. Jesús va morir, va patir, se va sacrificar, vull dir, ho entens, ho visualitzes, no? Així és com va patir aquest home. I per tant, un no creient, el que davant una història com això, tan ben ambientada, se planteja és per què de tot això. Ja no se planteja si va ser vera o no va ser, sinó és per què. I crec que falta una aportació en l'espectador de per què passa el que està passant, per què Jesús el maten. És un tema que jo he vist a gent jove tornar-se a plantejar el seu posicionament religiós. Arribarà un temps no molt llunyà, la gent no anirà a classe de religió, etc. Arribarà un temps que quan la gent vagi a veure aquesta pel·lícula no identificarà els personatges. Li contaran una història, un guió de pel·lícula. No sabrà qui és Judes, ni Herodes, ni Pilats. Quan Crist és crucificat, se'l crucifica aquí. Això segons la història clàssica. En canvi sabem que els romans crucificaven aquí clavant-hi una fusta. I cada vegada que el reu havia d'anar, havia de fer un gran esforç. Si mai t'han donat massatge en els peus i saps el que és un peu, pren consciència dels teus peus i llavors t'imagines que un clavot d'aquells l'ha de travessar. No, això ha de ser terrible, però qui diu els peus diu les munyeques. Crist surt duient una creu en forma de creu. En canvi, la du damunt sombra. Ells duien la creu col·locada darrere el coll i cada vegada que caien en la cara en terra. Hi ha aquella escena on un soldat romà dona a Crist una esponja, perquè vinagre, no?
Ara pensa que durant tot el camí s'anava narcotitzant el reu perquè el reu pogués aguantar fins a arribar a la passió i morir en creu. I és el moment en què llavors, de sobte i en 3 segons, el llençol cau per avall. Aquesta és l'escena que jo record en aquells moments més impactant per mi com a expressió de lo que no té expressió, com a llenguatge de lo inefable. La resurrecció, dins aquella elegància, aquell moment que passa per davant la càmera un home nou i brillant, i aquella música que és com un coro que fa de testimoni. Aquest coro, aquesta música d'aquesta pel·lícula, és com si hi hagués molt de testigos, molta de gent que estigués mirant i cantàs i acompanyàs el que està passant. No és una música instrumental. Per tant, és com si tots nosaltres, els que a través dels sigles hem estudiat i hem cregut en aquests fets, estiguéssim donant la nostra nota. I és molt brillant, és una música preciosa, que a més és un poc atemporal, no saps si és una música bizantina o és una música ètnica, no la pots identificar. Aquestes escenes a mi m'agraden moltíssim. Bueno, doncs això suposa tot un procés de dubte, de serà vera, no serà vera, fa una il·lusió enorme que sigui vera, però no és possible. Fugen, callen, mos prendran per locos, és un fantasma. Però ve un moment difícil de definir, però sí que existeix. Pel moment que diuen, no, s'ha acabat. Jesús viu.